El govern de Well Farmacèutics, prop de 19 milions d'euros, corresponents a la facturació de les receptes del mes de maig. El pagament s'hauria d'haver fet efectiu el passat dia 20 de juny. Tot i que els pressupostos estan prorrogats, asseguren que la partida destinada a la prestació farmacèutica encara no s'ha exhaurit. Des del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Balears insisteixen que es troben en una situació límit i que la majoria ha hagut de demanar crèdits per avançar la compra de medicaments. Per això demanen una solució d'urgència al govern. Nosaltres el que demanem és que donin una certa celeritat en aquest tema, una prioritat en aquest tema, i que bueno, intentar arribar a un acord de col·laboració per cada final d'any i per la resta de mesos que queden. O sigui, la línia de compensació, la negociació sempre ha estat oberta, sempre estarà oberta, no? I el que volem és que se faci la màxima diligència possible.